Muchas gracias, señor Villalobos, por su contrarréplica. Damos ahora un turno de conclusión a los dos grupos que han propuesto este pleno, por si quieren transmitir alguna cuestión de su conclusión y proceder hacia el señor Ramón, tiene usted el turno de Moltes gràcies, senyor Agustí. Molt breument i com a conclusió, pense que aquest ple vostè ha perdut una oportunitat d'or de donar-li una explicació al poble de Paterna sobre totes les qüestions que des de Compromís li hem plantejat i que vostè en tot el ple no ha dit ni pruna. Vostè, no sé per què raó, diu que este ple el alcalde ha perdut l'oportunitat de contestar-li. En absolut, l'alcalde no perd ninguna oportunitat perquè jo crec en el fons i contestar-li per no perdre aquesta oportunitat. En estos moments. Reglamentàriament, i vostè és la secretària, que no té dret a tancar el debat. No, si jo estic tancant, estic responent a la seva intervenció. No, però la conclusió final és el que proposa el ple i la secretària ho ha dit reiteradament. Vostè no té dret per reglament. Senyor Ramon, el que modera este ple soy yo y vostè. Jo he escoltat, senyor Ramon, senyor Ramon, jo després faré el que tinga que fer i si vostè vol dir alguna cosa... Si pot explicar a la secretària com és el funcionament del ple i qui ha de tancar el ple. Senyor Ramon, si vostè vol parlar... Senyor Ramon, si vostè parla una mica la meva valoració sobre aquestes consideracions. Senyor alcalde, tots els respectes, vostè ha tingut l'ocasió en els dos torns, conforme posa el Senyor Ramon, el que modera este pleno, y si usted continúa parlant, le tendré que llevar el ús de la palabra. Le lleve el ús de la palabra. Le lleve el ús de la palabra. Le lleve el ús de la palabra. No tenemos de la palabra. No tenemos de la palabra. Estamos aquí. No tenemos de la palabra. Hombre, te quitamos la palabra nosotros. Nosotros te quitamos la palabra. ¡Esto! La palabra la damos nosotros. La